estic donant d'alta d'autònomos, estic aixecant este país en les meues mans, però al ritme que anem juraria que sóc l'únic que es pendeja. També vos ho dic, en dies que, hòstia, jo estava solo. De veritat, no. I això que los autònomos tenim superpoders. Som los X-Men de la classe treballadora. Sí, tenim, per exemple, està la superelasticitat de la jornada laboral, per exemple, capaç de treballar més de 24 hores al dia. Pagar IVA està per treure't un moc quan estàs parat al semàfor en el cotxe, també. Treus un moc, IVA, 21%, que és un luxe. Jo juraria que hauria de ser superreduït, però bueno, perquè és algo teu. És autoproducció. O fer pressupostos més ajustats que el tanga de Jorge Javier Vázquez, no? I tot això se deu a estos poders ens venen per una dieta rica en cafès de màquina, en Red Bulls i Ducados. I això, pues, la muerte. Però a més és normal que siguéssim superhéroes, perquè tenim hasta un villano, un antagonista, un enemigo. Luis de Guindos, l'heu vist? És com Gargamel. És igualet. Jo m'imagino els treballadors de Pitufos detrás i de Guindos. Pagar! Montoro deu ser el gat, suposo, a Israel, no?